Hola a tots, anem a fer inequacions de primer grau. Què és això? Per tenir clar les inequacions hem de saber com es representa una desigualtat i les equacions de primer grau. Si no les sabeu, aquí us deixo l'enllaç perquè tingueu accés. Anem a veure. Bé, començarem per una senzilla i anirem pujant de nivell. Tenim una inequació que, com veieu, és igual que una equació, l'únic que canvia és la desigualtat. Per tant, simplement aïllem la x, deixem les x a un costat, el més 4 que està sumant passa restant a l'altra banda, llavors queda x més gran que menys 4 partit 2, ja que el 2 està multiplicant, aquest 2 està multiplicant, passa dividint. Llavors la solució seria que la x és més gran que menys 2. Aquesta solució s'ha de fer en recta numèrica i amb interval. Fem la recta numèrica, posicionem el menys 2 i ara són números més grans que menys 2, per tant tot això d'aquí cap a l'infinit i bola oberta al menys 2 perquè no l'agafem. I amb interval seria menys 2 a més infinit. I això seria una inequació de primer grau molt senzilleta. Anem a veure unes altres. Aquesta amb denominadors. Quan tenim que la part esquerra està amb un denominador i la part dreta amb un altre, el que farem és el mètode de la creu, és a dir, multiplicarem aquest per el 3 i a aquest costat pel 2. Anem a veure com es fa. 3 per tota aquesta part d'aquí damunt i, és a dir, l'únic que he fet és 3 per tot això, per això ho poso en parèntesis, i 2 per la part al costat dret. Llavors ara el que farem és això per això, això per això, i amb un altre color us faré això. Val? Llavors, 3 per 3x, 9x, i 3 per 1, 3, i ara a l'altra banda us la faig en negre igual. 2 per 5, 10, i 2 per 1, 10x, val? Aquest 2 per 5x, 10x, i 2 per 1, 2. Cuidado amb els símbols, sobretot. I ara l'únic que hem de fer és separar les x a un costat, és a dir, aquesta i aquesta, i els números a l'altre. Per tant, 9x menys 10x i deixo això igual, 2 menys 3. És igual on poseu les x, però heu d'acabar al mateix lloc, és igual. Es llegirà de diferent manera, però serà el mateix resultat. Llavors, 9x menys 10x és menys x i 2 menys 3 és menys 1. Per tant, què passa? Cuidado aquí. El que fèiem amb les equacions era treure aquest símbol i es quedava positiu. Però ara, per passar de menys x a x, la conseqüència és que aquest d'aquí, aquest símbol, canvia, es gira. Llavors el canviarem. Al contrari, simplement es gira. I llavors podem canviar els signes. És a dir, resumen, conseqüència de canviar els signes, girar el símbol de la desigualtat. Llavors aquí tenim la solució, que seria x més gran o igual que 1, amb una recta numèrica seria així, a l'1 l'agafem i tirem cap allà, perquè és més gran o igual que 1, i amb un interval seria de 1 cap al més infinit. Això ja ho tenim de l'anterior tema. Anem a fer l'última. Aquesta es complica una mica més, per què? Perquè la fracció només està en 2 i aquests no tenen fracció. Llavors hem de trobar el mínim comú múltiple, allò que us agrada tant. Llavors el múltiple comú de 2 i 7 és 14. Val? Llavors el que farem és pensar, si voleu us faig el pas, però no faria falta fer tot això, però us ho faig perquè ho veieu. El 0 quedaria 0, val? Llavors 14, 14, 14, 14. I pensem el mateix, si del 2 hem passat al 14 ho hem multiplicat per 7, per tant la x quedarà multiplicada per 7. Val? Això us ho poso en un altre color, sí? Per 7. Val, ara, el mateix, seguim.
Si del 7 hem passat al 14, hem multiplicat per 2. Per tant, el de dalt quedarà multiplicat per 2. Tot us ho poso així i després farem el pas. I ara aquí, la x no tenia res, per tant tenia un 1. Si de l'1 hem passat al 14, ho hem multiplicat per 14. Llavors, aquí posem un 14, x. I el mateix amb el menys 2, per tant, menys 2 per 14 menys 28. Vale? Llavors, ara tatxarem el denominador. Per què? Perquè ja el tenim tot igual, però ho tatxem perquè tenim x i volem saber la x. I això, l'MCM ho hem fet per igualar la part de dalt, per fer l'equivalència. Per això ho traiem. No feu el mateix quan només hi ha fraccions i no hi ha x, és a dir, quan hi ha nombres. I ara torno a escriure lo de dalt perquè veieu que es queda tal qual. Aquí ho intento arreglar. Jo tinc 2 per x i 2 per 10. Per tant, 2 per x, 2x i 2 per 10, 20. Menys 14x, menys 28. Veieu que només he copiat lo de dalt. I ara quin és el següent pas? El que hem dit abans, les x juntes i els nombres a un altre costat. Us ho faig en colors perquè veieu la diferència. I ara serà 7 més 2, 9, menys 14, queda, he dit 9 menys 14, no? Menys 5x. I ara els números, que els posem cap a l'altra banda, seria més 28 menys 20. Val? És que ho he fet molt ràpid perquè aquests estaven tots, les x estaven al mateix costat, però aquests els hem de passar cap allà. Per tant, us faig un pas més perquè veieu com es fa. El menys 5x el deixo igual i ara 28 menys 20 són 8. Bé, llavors, què passa ara? Que vull treure aquest menys de la x. Llavors, quan el vull treure, què fem amb el símbol? Girar-lo. Per tant, directament ja el giro i faig x menys 8 entre 5. I això seria el resultat. I l'únic que faltaria seria posar el menys 8x, el menys 8 entre 5 aquí, i seria bola oberta, perquè no l'agafo cap al menys infinit i del menys infinit al menys 8 cinquens. I això seria tot pel que fa a les inequacions lineals. Sobretot heu de tenir clar les equacions, si no és impossible això. Per tant, primer repasseu equacions si no ho sabeu fer. Ens veiem a classe.